Hola a tots, com esteu? Soc Albert Jané, enòleg i propietari d'Acústic Celler i em ve molt de gust de fer aquest tast amb vosaltres, d'explicar-vos el nostre projecte Acústic Celler. Jo vinc del món del vi ja des del meu besavi, fa més de 100 anys, i estava a la zona del Penedès amb la meva bodega familiar i vaig decidir fer la meva i em vaig enamorar des del 2003 de Montsant. La DO Montsant és una DO fabulosa, és una petita, gran DO, petita pel tamany, però gran per la immensa qualitat de vinyes velles que tenim, la singularitat, el caràcter que hi ha, i des del 2003 vaig comprar una finqueta d'una hectàrea i mitja de vinya plantada l'any 32, i mica en mica hem pogut anar comprant vinyes velles, que són la meva passió, i ara actualment ja treballem 52 hectàrees, 42 en propietat acústic. Ja també estem en un projecte de fer un celler nou a Marçà, per tal d'anar millorant. I la nostra gran família són aquests 5 vins. De moment, l'acústic blanc, que ha estat considerat el millor vi segons la DO Montsant i és el vi institucional, l'acústic rosat, l'acústic negre, el braó i l'auditori. Tots estan fets amb varietats autòctones, garnatxa i carinyana pels negres, i garnatxa blanca, macabeu, pensal i garnatxa roja pel blanc i el rosat amb garnatxa negra, i sempre buscant aquest concepte acústic de vins en plac, vins sense maquillatge, vins intensos, vins que transmetin la història, el paisatge de la zona. I avui tastarem l'acústic blanc 17, que és el que us comentava, és el vi institucional de la DO, que el van considerar el millor vi de tots els blancs de la DO, que no és cap mèrit perquè tots els blancs de la DO i tots els negres són vins molt bons, perquè amb les vinyes velles que tenim a la nostra zona és molt fàcil fer vins bons. I la meva idea, com us deia, és fer vins de vinya, vins acústics, vins en plac, per això el nom d'acústic com la música acústica, i vins que transmetin molt la personalitat i el paisatge i la singularitat de la zona. Aquest l'acústic blanc 17 és un blanc elaborat sobretot amb garnatxa blanca, un 65-70%, i la resta és macabeu, garnatxa roja i pensal. Són vinyes velles, tenim una petita parca de vinyes més joves, però la majoria són vinyes molt velles, molt poc productives. Des de la Serra d'Almos fins a Cornudella hi ha molta diversitat d'alçades, de terrenys, des d'argila, arena, còdol, inclús una mica de licorella. I és un vi blanc amb ànima negra, que dic jo. És un vi blanc amb molta intensitat, el macerem amb les pells, tot el collim a mà, fem una tria molt exhausta, el macerem amb les pells i llavors és un vi que parcialment fermenta en barrica i sobretot fermenta en dipòsit i està 7 o 8 mesos treballant-se amb les mares. És un vi de fruitós, de notes d'eucaliptus, del sotobosc mediterrani, de cítrics. Un vi molt intens, amb caràcter molt potent, però a la vegada jo crec que equilibrat, perquè just la petita part fermenta en barrica no el marca massa i el fa també un vi amb molta capacitat de guarda. Aquest vi el faig des de l'any 2008 i ampolles d'aquesta anyada encara aguanten molt bé i és un vi per beure ara en 5, 10, 15 anys. Que us vagi molt bé, salut, i que vagi molt bé aquests dies i molts ànims, que tot anirà bé. Quedeu-vos a casa. Vinga, adeu!